expressat en paraules al llarg d'aquest congrés, expressat a vegades amb llàgrimes als ulls al llarg d'aquest congrés. I aquesta unitat crec que s'ha d'expressar amb força en aquest acte de cloenda del nostre 7è congrés. Jo crec que en aquests moments amb satisfacció podem dir que el Partit dels Socialistes de Catalunya, torno a repetir-ho, d'una manera oberta, ha estat capaç d'oferir als ciutadans de Catalunya una sortida d'un congrés que fa el partit més fort i més projectat cap al futur. Per tant, jo crec que el congrés de Sitges va ser, en certa forma, un congrés, diguem-ne, que va expressar un partit que se li feia petit les costures que fins aquell moment tenien. I bueno, jo crec que va ser l'inici també del nou partit que en aquests moments està governant la Generalitat. No van ser fàcils, ni les municipals del maig ni encara menys les autonòmiques del novembre. Alguns no dubtaven a augurar vots de càstig per al govern de Felipe González. A Barcelona, Convergència i Unió es disposava a liderar l'era postolímpica amb Miquel Roca com a candidat a l'alcaldia, mentre a l'Hospitalet, la segona ciutat de Catalunya, Celestino Corbacho encapçalava per primer cop la candidatura socialista. Hemos trabajado en la transformación y en el cambio de nuestra ciudad, dotándola de más equipamientos deportivos, culturales y demás zonas verdes. Queremos seguir trabajando en la mejora de la calidad de vida de las ciudadanas y de los ciudadanos. Tenemos las ideas, tenemos entusiasmo por la ciudad, tenemos un proyecto de futuro. Efectivament, l'any 95 va ser, jo crec, el moment més delicat per al socialisme en general. A Catalunya van retrocedir. Lògicament, també a l'Hospitalet van tenir un resultat electoral que va ser menor que l'anterior, del 91, però els socialistes van continuar sent la referència majoritària de la gent. La il·lusió predomina. Les pedres de la sabata, els problemes hi són, però les pedres de la sabata no són tan importants com la il·lusió. La il·lusió guanya! La il·lusió guanya els problemes. Ho he vist a tot Barcelona, a tots els barris. Efectivament, la il·lusió renovada va poder amb tot. Va tornar a guanyar Maragall, també Corbacho i tots els alcaldes socialistes de les ciutats més importants. A Girona fins i tot es va ampliar la majoria. L'alcalde, Joaquim Nadal, s'enfrontaria aquell mateix any a un altre repte: ser el candidat socialista a la presidència de la Generalitat. Jo sóc un polític realista, que toca de peus a terra, que coneix els problemes, que vol connectar amb la gent, que connecta amb la gent, que li vol dir a tots els ciutadans, a tota la gent de Catalunya, confia en mi perquè jo conec a fons allò que et passa, allò que ens passa a tots, i em sembla que tinc solucions per resoldre-ho. Vam, d'una banda, resistir i de l'altra vam aconseguir que Convergència i Unió perdés la majoria absoluta. I això va fer, i aquesta és una de les satisfaccions que jo tinc d'aquell període tan concret, i vam aconseguir fer president del Parlament Joan Raventós. El desplegament institucional i la pluralitat d'aquest Parlament haurien de permetre'ns avançar vers un Parlament més obert i més transparent, en el que tothom s'hi senti representat i ningú s'hi pugui sentir decebut. I el fet que un socialista arribés a la presidència del Parlament de Catalunya per nosaltres va significar també la confirmació que aquelles eleccions no havien passat debades, sinó que alguna cosa havien aportat a l'aproximació al canvi pel qual estàvem treballant. El 3 de març de 1996, el PSOE pateix el desgast de gairebé 14 anys de govern i perd les eleccions generals. 8 mesos abans, Narcís Serra havia tornat a Barcelona després de dimitir com a vicepresident. És que governar desgasta, encara que es faci bé. D'alguna manera, l'alternança és una necessitat de la democràcia. Si vam començar el 82 i vam perdre les eleccions el 96, després de 14 anys de govern, és comprensible que pels pèls, perquè van ser molt pocs vots, els ciutadans volguessin una alternativa. Pels pèls, però la van voler. La direcció col·legiada del PSC prepara el 8è congrés que tindrà lloc a l'octubre a la Farga de l'Hospitalet. Narcís Serra aconsegueix reconstruir la unitat en ser escollit primer secretari d'una executiva de consens que té Raimon Obiols com a president i José Montilla com a secretari d'organització. Però jo crec que necessitava un canvi. Els partits han de canviar
constantment. I com més canviïn constantment, menys trasbalsos han de tenir cada X anys. I això és el que hauríem d'anar fent, anar imposant uns canvis, com jo en dic, dièsel, no de grans accelerades, com els cotxes dièsel, perquè és el que fa que els partits vagin canviant sense tenir sotracs o crisis internes. Pel que fa a la tria de candidats per presentar a les eleccions, en aquell moment encara llunyanes, el Congrés de l'Hospitalet introdueix una novetat substancial: les primàries, processos electorals interns en què tots els militants podran manifestar les seves preferències sobre qui ha d'encapçalar les llistes electorals. El PSOE adoptarà també aquest sistema per escollir el substitut de Felipe González. El que no has de fer són primàries, per entendre'ns, que no té sentit quan només hi ha un sol candidat, perquè és posar l'organització en un procés massa tens i massa encarregós d'elecció, però quan hi ha una confrontació entre diverses persones que tenen legítimament l'ambició de liderar un partit com a candidats, jo crec que és una forma plenament vigent. El 24 d'abril de 1998, el PSOE celebra per primer cop eleccions primàries per triar el candidat a la presidència del govern. S'hi presenten Joaquín Almunia, que és el secretari general del partit, i Josep Borrell, exministre català que encarna la voluntat de renovació i rep el 55% dels vots. A Catalunya, el suport dels militants arriba fins al 83%. Porque pretendo ser un candidato de todos para todos. No soy el candidato del PSC frente al resto de España, no soy el candidato de la FSM, no soy el candidato de un grupo contra el otro grupo, y los que me voten a mí no votan contra nadie. Fem una campanya d'eleccions primàries molt vibrant que va mobilitzar el conjunt de l'organització i que de forma bastant sorprenent guanya Borrell, donat que Almunia tenia el suport de tot l'aparell del partit i de totes les direccions dels partits de nacionalitat i regió del PSOE, llevat de Catalunya, que es va mostrar més neutral, entre altres coses, perquè en Borrell era d'aquí. Compañeras y compañeros, el vencedor de las primarias ha sido José Borrell. I guanya Borrell, però després també és veritat que ens sopega amb un problema. Jo crec que el temps s'ha vist que no era tan seriós, però això és presentat com un escàndol i ell, per no atacar la imatge del partit, decideix retirar-se. El candidat socialista a les eleccions de març de 2000 serà Joaquín Almunia, que segella un pacte amb Izquierda Unida. El PSC es presenta al Senat amb Iniciativa i Esquerra Republicana dins l'entesa catalana de progrés. Perquè, en el fons, la política vol dir sumar. I vol dir sumar per aconseguir un objectiu. I el 2000 aquesta actitud va tornar a aparèixer com un element important per a la configuració d'una proposta concreta per al Senat, però que expressava i simbolitzava molt més del que era una candidatura d'acords electorals entre partits per aconseguir electes. El PSOE perd les eleccions i la mateixa nit electoral Almunia anuncia la dimissió com a secretari general. La renovació és ja imparable. El juliol es reuneix el 35è Congrés Federal amb 4 candidats a la secretaria general, 2 amb perspectives reals d'assolir el nou lideratge. El president de Castella-La Manxa, José Bono, i el diputat lleonès José Luis Rodríguez Zapatero, que fa mesos que propugna un canvi tranquil dins el socialisme espanyol des d'un grup de joves parlamentaris anomenat Nova Via. El PSC dona llibertat de vot als seus delegats, que fan possible la primera victòria de Zapatero per tan sols 9 vots més que Bono. Y la candidatura de José Luis Rodríguez Zapatero, 414 votos, el 41,69%. Però sobretot gent amb ganes de deixar de parlar de nosaltres mateixos com a partit i convençuts que el que havíem de fer era una diagnosi sobre la nova societat que teníem, els seus reptes i també els seus problemes, i començar a parlar d'això i trobar solucions per a això i deixar de parlar de nosaltres mateixos. Si no, creiem que no aixecaríem cap, i va liderar aquest moviment, que era un moviment de debat, un moviment de reflexió, que va sorgir en el si del Congrés dels Diputats. Va començar a liderar-lo José Luis Rodríguez Zapatero. Espanya segueix progressant en el procés d'integració europea
i el PSC hi juga un paper important. El 1995, Barcelona acull al març el segon congrés del Partit dels Socialistes Europeus i al novembre s'hi celebra la Conferència Euromediterrània, un apropament entre els països de la riba nord, el sud i l'est de la Mediterrània que encara avui es coneix com el Procés de Barcelona. A partir dels anys 90, el socialisme català guanya influència en el socialisme europeu i Europa és cada cop més present en la política dels socialistes catalans. El partit queda clar, la gent té clar que el nou cicle del socialisme serà un cicle europeu. Això que hi ha el marc de l'estat-nació té els seus límits, les noves reformes per aconseguir societats més justes i més cohesionades i més lliures és el marc europeu. Amb la desaparició de les fronteres o l'adopció de l'euro, Europa és cada cop més present entre la ciutadania. També amb l'elecció cada 5 anys dels representants al Parlament Europeu. El PSC sempre n'ha tingut almenys 3. Raimon Obiols va ser escollit eurodiputat el 1999 amb Joan Colom i Anna Terron. El 2004, Obiols renovà l'escó a Estrasburg amb Maria Badia i Josep Borrell, que encapçalava la candidatura socialista espanyola i va presidir l'Europarlament fins al 2007. Borrell va participar en la convenció que va elaborar el projecte de Constitució Europea, sotmès el 2005 a referèndum. A Catalunya i a tot Espanya va guanyar el sí, defensat pels socialistes, però el no francès i holandès va fer avortar el projecte. Els optimistes es queixen sempre de que hi ha crisi de les institucions europees. Els realistes miren cap al passat i miren cap al futur i diuen, bueno, la nave va. Des de mitjans dels anys 90 fins ara, en aquesta dècada, tenim 2 eixos que irrompeixen radicalment en el panorama urbà. La sostenibilitat, que dona aquest conjunt de noves polítiques, i la societat del coneixement, que dona també origen a un altre projecte de transformació urbana com el 22@. El PSC sap donar respostes a aquestes demandes i el 1999 reprèn un ascens constant en el nombre de regidors i d'alcaldes que reforça la seva posició de partit més votat en totes les municipals des de la recuperació de la democràcia. Les eleccions del 13 de juny de 1999 són les primeres amb Joan Clos com a candidat a l'alcaldia de Barcelona, que millora els darrers resultats de Pasqual Maragall i manté el tripartit municipal d'esquerres. També s'hi estrenen com a alcaldes Maite Arquer, a Badalona, i Manel Bustos, a Sabadell. Front Marítim, Zooparc, 2004, apertura de la Diagonal i Diagonal Mar. Això configura realment tot un gran nou espai de Barcelona que ens posa probablement com la ciutat del Mediterrani que tindrà el front marítim més espectacular. Jo crec que la transformació del fòrum és un pas més en aquesta projecció i aquest esforç de Barcelona per estar a la cresta de l'ona de la reflexió urbana més actual. Una de les claus per millorar la gestió dels municipis de la província de Barcelona és la tasca de suport que du a terme la Diputació presidida per Manel Royes. L'any 2003, el veterà alcalde de Terrassa és substituït pel de Cornellà i uns mesos més tard, en ser nomenat Montilla ministre, Celestino Corbacho. L'alcalde de l'Hospitalet presidirà la Diputació de Barcelona fins al 2008 en fer-se càrrec del Ministeri de Treball i Immigració. Però, efectivament, de la vida municipal em porto molt bona experiència, molt bons records, i sobretot em porto una cosa que jo crec que és important, que és l'aprenentatge. O sigui, la meva tasca de governació no podrà estar al marge d'aquesta forma de ser d'alcalde, d'aquesta proximitat. Les eleccions municipals del 2007 van suposar la consolidació d'una nova generació d'alcaldes socialistes a les capitals catalanes que garanteixen el futur del municipalisme del PSC. Josep Fèlix Ballesteros a Tarragona, Àngel Ros a Lleida, Anna Pagans a Girona, on ha assolit ja 2 victòries electorals com a alcaldessa, i Jordi Hereu a Barcelona. Tots ens estimem molt les nostres ciutats, a les 4 capitals i a totes les poblacions, i que creiem que els ajuntaments són l'àmbit en el qual tu has de donar resposta de tot el que succeeix en els nostres ciutadans.
I això, en una ciutat, també s'expressa en que tots i cada un dels seus barris tinguin oportunitats i una qualitat urbana del seu espai públic, dels seus equipaments. Estic disposat, estic disponible, és més, estic decidit a encapçalar una alternativa de canvi a Catalunya que la gent vol. El juny de 1998, Pasqual Maragall anuncia que serà el candidat socialista a la presidència de la Generalitat. Durant un any recorre el país. Per tot arreu i des de sectors ben diversos apareixen col·lectius de suport que donaran lloc a la plataforma de Ciutadans pel Canvi. Vam començar la campanya una vegada amb un tren i ens en vam anar fins a no sé on, vam anar voltant per tot Catalunya i em vaig començar a posar en contacte amb grups de pagesos i de gent que després em van ajudar molt. Vaig anar descobrint una Catalunya d'una riquesa i jo crec que això és el que va permetre el salt a la victòria electoral, finalment. Per Catalunya, pels homes i dones de Catalunya, por todos nosotros, por nuestros hijos, guanyarem, guanyarem, guanyarem! El 17 d'octubre de 1999, Maragall guanya a Pujol de 6.000 vots, però Convergència i Unió té 4 diputats més i forma majoria amb el PP. Catalunya es queda a les portes del canvi. L'exalcalde se centra en les tasques d'oposició, amb un govern paral·lel que fa propostes alternatives a les de l'executiu de la dreta. Home, va ser dur, però va ser divertit, també, no? Sí, ens vam instal·lar allà al Parlament i al final, doncs, no, es va reconèixer que l'oposició havia de tenir uns despatxos i uns locals i tot plegat, i jo crec que es va modernitzar la política parlamentària, no? Bastant. El 9è Congrés del PSC, al juny de 2000, situa Pasqual Maragall com a president del partit amb José Montilla de primer secretari. Els socialistes catalans miren més que mai cap al futur, cap a les properes eleccions autonòmiques que acabaran fent Pasqual Maragall president de la Generalitat. L'autèntic sentiment de pàtria es basa en que la pàtria, el país, la nació, la governació, el govern tinguin la tendresa, tinguin la proximitat, tinguin la sensibilitat d'entendre que a última hora l'escola, l'hospital, el barri, el transport, la qualitat de la vida que tenim, els drets que tenim i els deures que assumim són el contracte social bàsic, són la relació bàsica entre la governació i la gent, entre la nació i el poble, entre Catalunya i els catalans i les catalanes. Visca Catalunya! Visca Catalunya! Visca Catalunya! El 14 de desembre de 2003, el PSC signa amb Iniciativa i Esquerra el Pacte del Tinell. Atès que el molt honorable senyor Pasqual Maragall i Mira en la votació ha obtingut 74 vots, resta investit president de la Generalitat. L'acció del govern de Pasqual Maragall es tradueix en la promulgació de 49 lleis, algunes tan emblemàtiques com la de millora de barris, les d'horaris i equipaments comercials o la modificació de la llei d'urbanisme. Però els debats parlamentaris se centren en l'elaboració d'un nou Estatut d'Autonomia. Després de quasi 2 anys de treballs i negociacions, el Parlament de Catalunya aprova el 30 de setembre de 2005, amb el suport de tots els grups, llevat del PP, la proposta de nou Estatut que anirà a les Corts Generals. Mireu, la pau a Euskadi i l'Estatut de Catalunya són les proves de foc de l'Espanya d'avui. I les guanyarem. I el nostre poble ho celebrarà. Deixeu-me dir, doncs, només com en el viatge a Ítaca, em penso que era, bon vent, però amb barca nova. Moltes gràcies. El nou Estatut comença a debatre's al Congrés dels Diputats al novembre de 2005. A mí nadie me echa de España. Ya me echaron una vez de mi tierra. Y se nos echa de España cuando solo se concibe una España uniforme, pequeña y cerrada. Ni me echarán de España por defender a Cataluña,
ni me echarán de Cataluña por defender la unidad de España. Separatistas y separadores se alimentan mutuamente. Como federalistas, como socialistas que somos, creemos que nadie puede apropiarse de la patria ni de los sentimientos. Al maig de 2006, les Corts aproven finalment el nou Estatut. Les discussions sobre el caràcter nacional de Catalunya, les competències de la Generalitat i les necessitats de finançament centren tota la política espanyola. El 18 de juny de 2006, els catalans aproven l'Estatut en referèndum. El 74% dels vots són favorables. La legislatura de l'Estatut, la del 2003 al 2006, va ser molt cansada. Primer perquè vam estar aquí potser massa temps elaborant-lo i després perquè el Partit Popular a tot Espanya va desenvolupar una campanya molt dura contra l'Estatut i contra el propi autogovern de Catalunya i la veritat això ens va provocar un gran desgast. I jo crec que el socialisme català és el que ha canviat Espanya, no ens enganyem. El socialisme és el que va portar el Tarradellas, el socialisme és el que va fer el primer govern autonòmic, de fet. El socialisme català és el que ha fet tota l'Espanya plural, el que ara tenim. Un cop aprovat l'Estatut i amb les eleccions convocades per l'1 de novembre, Maragall anuncia que no es presentarà a la reelecció. Crec honestament que si fem balanç, doncs, es justifica plenament la decisió madurada des de fa temps, els hi haig de dir també sincerament, de no tornar-me a presentar. El candidat del PSC serà José Montilla. L'exalcalde de Cornellà és ara ministre d'Indústria. Havia encapçalat la llista per Barcelona a les eleccions generals del 14 de març de 2004, que van donar la victòria a un PSOE totalment renovat. José Luis Rodríguez Zapatero va arribar a la Moncloa després de 4 anys d'oposició dialogant i constructiva que contrastava amb la campanya anticatalanista i els intents de manipulació per part del Partit Popular. Els socialistes catalans segueixen més presents que mai al govern de l'Estat. Al Ministeri d'Indústria, el relleu de José Montilla és Joan Clos, que deixa l'alcaldia de Barcelona. L'estiu de 2007, Carme Chacón assumeix la cartera d'Habitatge i l'any següent, la de Defensa. Ets ministre del govern d'Espanya i jo i tots els ministres catalans que han vingut abans i els que vindran després, i això un ho té molt clar, però indefectiblement fas de pont entre PSC i PSOE. Probablement amb el president Zapatero tinc la fortuna de que m'és molt senzill explicar què és Catalunya i què som catalanes i catalans i quins són els nostres anhels i exercir de catalana en el si del govern espanyol. Des del 2004, el Partit dels Socialistes de Catalunya té responsabilitats de govern a tots els nivells. Al 10è Congrés ja va reelegir José Montilla com a primer secretari. La direcció es va reforçar amb Miquel Iceta com a viceprimer secretari i José Zaragoza com a secretari d'organització. Això és un procés de renovació també generacional. Que té que veure també, com deia abans, no és una qüestió territorial, té que veure també amb cicles generacionals que totes les organitzacions tenen, no? Té que veure amb generacions que comencen a fer política i que van avançant i que els hi toca assumir les seves responsabilitats. És l'evolució natural de qualsevol organització. Amb l'aval de la seva gestió com a alcalde, com a ministre i com a primer secretari dels socialistes catalans, Montilla és elegit president de la Generalitat al novembre de 2006. És el màxim impulsor d'una Catalunya nova que va més enllà del debat identitari per abocar-se a la construcció d'oportunitats per tots els que hi viuen. El 7 de novembre es renova l'acord d'entesa amb els partits d'esquerres i 20 dies després, José Montilla pren possessió del càrrec de president de la Generalitat. Així és com afronto la responsabilitat que des d'aquest mateix moment assumeixo, com el més humil dels servidors del poble de Catalunya. Hi ha hagut una important millora dels serveis de caràcter universal, l'educació, la sanitat, en uns moments complicats en què el país ha crescut en més d'1 milió de persones en molt poc temps i hem estat capaços de començar a posar les bases perquè el país tingui les infraestructures que necessita per ser més competitiu, per guanyar en cohesió territorial, per guanyar també, per tant, en cohesió social.
per guanyar, en definitiva, en futur, en perspectives de futur per al conjunt del país. Montilla ho està fent molt bé des del punt de vista d'administrar aquesta situació difícil. És un artista, és un home hàbil i astut i se'n surt, de moment se'n surt. Bé, el projecte és un projecte que té una mirada llarga. Mentre hi hagi situacions d'injustícia, serà necessari la presència del projecte socialista i estarà justificat la presència del projecte socialista i el Partit Socialista dels socialistes de Catalunya tindrà feina.